focs d'artifici em pregunto d'on provenen aquests colors. A la pràctica d'avui utilitzarem sals de metalls que es fan servir per produir aquests colors tan característics. Posem sorra neta dins d'una càpsula de porcellana i una mica de metanol. L'encenem i hi afegim clorur de liti amb una espàtula. Es produeix un color vermell molt intens. A continuació farem el mateix amb altres sals metàl·liques. Si observem les diferents flames a l'espectrògraf de laboratori i amb uns de casolans que hem construït, podem veure que tots tenen un espectre diferent. Els espectres dels elements químics són com les seves empremtes digitals. Els podem utilitzar per a identificar-los. A partir d'aquesta tècnica es va poder descobrir l'heli al Sol abans de detectar-lo a la Terra.